Baixant les escales de l'avió, sentint-se cansat, el guionista Rafael Azcona va pensar que s'anava directe a l'hotel que li havien posat els de la productora. Es va acomodar en l'habitació, va fer migdiada, va dutxar-se, va trucar a la dona i va sortir a treballar aprofitant el balcó els primers metres de Via Veneto a Roma. Feia la tarda maca, es va seure davant la màquina d'escriure i un paquet de folis blancs. Però anava justet d'inspiració i feia avions de paper i des de la barana els mirava estimbar-se i fer giravolts davant dels despatxos d'una ambaixada. Hi havia corrents d'aire calent, els avions que tenien més sort i els enganxaven. Podien quedar-se suspesos amb les orenetes una estona llarga. I avió, Azcona va anar perfeccionant la tècnica fins que un va estar 17 minuts flotant. Va ser com un miracle, sobrevolant terrats, i deia Azcona d'ell que mai es va tornar a sentir tan realitzat. Baixant les escales de l'avió, sentint-se cansat, el guionista Rafael Azcona va pensar que s'anava directe a l'hotel que li havien posat els de la productora. Es va acomodar en l'habitació, va fer migdiada, va dutxar-se, va trucar a la dona i va sortir a treballar aprofitant el balcó els primers metres de Via Veneto a Roma. Feia la tarda maca, es va seure davant la màquina d'escriure i un paquet de folis blancs. Però anava justet d'inspiració
i feia avions de paper i des de la barana els mirava estimbar-se i fer giravolts davant dels despatxos d'una ambaixada. Hi havia corrents d'aire calent, els avions que tenien més sort i els enganxaven. Podien quedar-se suspesos amb les orenetes una estona llarga. I avió, Azcona va anar perfeccionant la tècnica fins que un va estar 17 minuts flotant. Va ser com un miracle sobrevolant terrats i deia Azcona vell que mai es va tornar a sentir tan realitzat.